Secretaria, moció conjunta presentada pel grup municipal socialista i el grup d'Esquerra en defensa de l'autonomia local. Bueno, com sabeu, esta moció ja es va plantejar des del principi, encara que en la comissió informativa es va plantejar per part del grup d'Esquerra poder consensuar un text final, ja que ells també volien presentar-ne una semblant i bueno, la situació concreta d'este plenari coincidint festius en el moment de la convocatòria va adelantar la convocatòria de les comissions i ens han donat este temps addicional per a consensuar aquesta moció, que en termes generals ve a ser pràcticament coincident en el que es plantejava, en xiquetetes modificacions. Bàsicament, per estalviar també tot el que seria l'exposició de motius, trataré de llegir el que és la part resolutiva, explicant breument, encara que després pugui haver debat, que en el Congrés dels Diputats actualment i a iniciativa del Govern d'Espanya està plantejant-se una modificació de la normativa que regeix els ajuntaments de tota Espanya, el que s'anomena la llei de bases. Una reforma que, entre altres coses, va suposar, d'aprovar-se en aquests termes, coartar molt el que és l'actual autonomia local, l'autonomia que tenim a l'hora de governar en allò més directe per als nostres ciutadans. Pràcticament el que es demana, per tant, és que es reconsideri tot i que fonamentalment, jo crec que la part més important, que la llei torni altra volta al principi, que es negocien totes les parts implicades, principalment en els ajuntaments. Això seria un poquet la part expositiva. Concretament, els acords, que són 6 en total, venen a dir, primer, reafirmar l'autonomia local i la transcendència del paper dels ajuntaments en la igualtat d'oportunitats, la democràcia i la cohesió social, elements que han permès vertebrar el territori i prestar serveis essencials i bàsics, descentralitzats i de proximitat per a la ciutadania. Un segon punt, que és transmetre als ajuntaments i als seus habitants, especialment dels municipis més xiquetets, el nostre suport i reconeixement per la tasca que realitzen per mantenir viu el territori per a tota la societat. Un tercer punt, que és sol·licitar la retirada per part del Govern de l'avantprojecte de llei per a la racionalització i sostenibilitat de l'administració local, que és com s'anomena la reforma de la que estàvem parlant. Obrir un procés de negociació amb tots els grups parlamentaris, que seria el quart punt, i amb la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, que permeta abordar la reforma de les lleis que regulen el món local, garantint l'autonomia local i els drets socials de tots els ciutadans. Cinquè, manifestar el convenciment que aquesta reforma de l'administració local que pretén impulsar el govern del Partit Popular només respon a criteris recentralitzadors i obvia les realitats diverses i plurals que conviuen avui a l'estat espanyol. I per últim, sisè, donar trasllat d'aquests acords al Govern d'Espanya, al Govern de la Generalitat, als grups polítics del Congrés i de les Corts i a la Junta del Govern de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Bé, m'he centrat principalment en la part resolutiva. De tota manera, si s'estableix un debat, podem aprofundir també en el que serien els fonaments. Si algun grup vol intervindre. Seria molt llarg i el dia que estem, dijous sant, intentaré fer-ho curtet. Ustedes en su escrito o moción se adelantan a cualquier modificación que se pueda realizar en su tramitación, ya que ha de pasar por borrador, anteproyecto, proyecto y después posterior ley, después de pasar por todos los trámites necesarios. En su escrito, en el párrafo 3, hace mención a rigor, austeridad, eficacia y transparencia. ¿Quién no puede estar de acuerdo con ellos? Nosotros sí. También en su escrito dice textualmente, de aprobarse la seva redacción actual. Hablamos de futuro. Lo que tenga que pasar ya veremos. ¿Saben cómo va a quedar su redacción definitiva? Todo se basa en suposiciones, lo de siempre. Para su conocimiento, las autonomías
y muchos ayuntamientos están presentando propuestas sobre esta ley, o anteproyecto de ley o borrador. El ayuntamiento debe tener autonomía, por supuesto. Lo que se pretende con todo ello es poner orden, sobre todo en el gasto, evitando el despilfarro que hemos tenido hasta ahora en muchos ayuntamientos. Cuando sepamos cómo queda el anteproyecto de ley, daremos nuestra opinión, no sobre suposiciones de cómo está. Molt bé, Esquerra. Sí. A veure, com hem dit abans, hem consensuat la moció amb el Partit Socialista perquè bàsicament doncs la moció era pràcticament igual, només canviava alguna cosa del plantejament i un punt, crec que era, del que demanem. A veure, amb el que diu el Partit Popular, doncs la nostra experiència ens diu que si no protestem abans de que s'aprove una llei, doncs normalment no canvia res i així tot ja veurem si canvia alguna cosa. Per tant, jo penso que sí que és important que abans protestem i diguem que no estem d'acord. Jo bàsicament crec que en una paraula podríem resumir el que tracta aquesta llei. Jo crec que és, com sempre, és la privatització de serveis. Únicament vull llegir 4 o 5 línies que apareixen a la moció perquè crec que són d'importants per expressar el que nosaltres pensem sobre aquesta llei. Entenem que aquest avantprojecte de llei, d'aprovar-se en la seva redacció actual, serà el major retrocés democràtic de l'estat espanyol des de la caiguda del franquisme i la transició a la monarquia. Passarem de competències gestionades pels municipis, escollits per sufragi directe de la ciutadania, a que les gestionen les diputacions provincials. Uns òrgans heretats de l'anterior règim que serveixen per a perpetuar actuacions caciquils i amb un procés d'elecció de diputats obscur i allunyat de la ciutadania. Tots sabem que són les diputacions, com aquestes diputacions pràcticament tenen comprats, amb aquesta paraula, moltíssims pobles de pocs habitants i només faltava ja això per a que això encara siga més caciquil, com es diu en aquesta... I en fi, a banda d'això també es posa en perill moltíssims llocs de treball públics. Bé, això és el que volia dir. Molt bé, jo Amadeo, per tratar de centrar el discurs, a veure, jo no compartís ni accepte, jo crec que tu tampoc, que estiguem parlant de ciència-ficció. N'hi ha un avantprojecte totalment redactat, molt concret, sense ningú tipus d'ambigüitat, que ha passat ja per diferents òrgans de l'Estat, superant informes, anem a dir, favorables en quant a que el que està plantejant-se és legal. Podran haver modificacions, però xiquetetes. L'esperit de la llei, si canvia, seria absurde. Jo crec que amoral que estigueren tramitant una cosa que no tinga res a veure en el que al final acabe. Estan tramitant una llei que té clarament uns objectius i una finalitat. Joan de Déu ho ha dit, jo afegiria un segon aspecte. Un d'ells, efectivament, és això, que abocarà a privatitzar molts serveis, sobretot en municipis xiquetets, perquè la llei pràcticament obliga a que quan no es puga abordar totes aquestes competències tinguen que transferir-se a la Diputació. I la Diputació, a 100 quilòmetres en un moment determinat de poblets xiquetets, no podrà garantir la gestió de tots aquests serveis. Tindrà que privatitzar. Jo crec que tots tenim clar que això aboca, per un costat, a privatitzar, per un altre costat també a recentralitzar. Jo compartís totalment la teoria de que si algo falta en Espanya en aquests moments no és donar més competències a les autonomies, sinó donar més competències a aquella administració que està més a prop dels ciutadans, que són els ajuntaments. I aquest és el gran defecte d'aquesta llei, que no aposta per dotar de més competències als ajuntaments. Al contrari, el que fa és llevar-li'n per tornar-les o bé a autonomies o bé a l'estat central, a través de les diputacions, moltes voltes. Són dos aspectes totalment negatius. En la legislació es diu ben clar, les qüestions educatives ja no seran dels municipis. Jo em poso en la pell d'ajuntaments, com aquesta mateixa, en concret, i anem a veure què és el que va passar en la gestió de les escoles a partir d'ara, i tu ho saps molt bé. Si en lloc de tindre que demanar que canvi el grifo al consellal que tens al costat, li tens que demanar a un diputat que està a Alacant, imagina't quan s'arreglarà el grifo. Imagina-t'ho. Serveis socials i moltes competències
que avui per avui els ajuntaments són els que estem portant-les endavant moltes voltes sense finançament, i ara estem veient que el que va ocórrer és que van a llevar-me-les directament. Després la gestió, tu ho saps, la gestió serà molt més roïn. Quan tu gestiones un determinat servici a 100 quilòmetres de distància, és impossible que sigui igual que quan estàs gestionant-la al costat. I això és el que ens aboca aquesta llei. Així, en particular, en este poble, tot el tema de serveis socials, si no es fa per part de l'administració que està més a prop, serà impossible que es faci ni el 10% del que està fent-se actualment, des d'una administració que està ben a prop. Jo crec que està molt clar que aquesta llei tindria que canviar profundament en el que estan plantejant. En fi. En part estic d'acord, però en part no estic d'acord, perquè si anem a veure l'estat espanyol en un moment determinat, quan ve la transició es fan 10 autonomies per descentralitzar l'estat, i resulta que jo ara en educació me'n tinc que anar a València, en comptes d'anar a Madrid ara me'n tinc que anar a València, perquè resulta que la direcció territorial de l'Alacant no té ni una peseta ni per fer obres, com antes es tenien, ni per contratar un interino, ni per posar un sustituto. Entonces, jo encara, com no sé com va a quedar la llei, per lo que estic sentint i m'han dit, pues jo no puc donar un sí o un no a una cosa. Jo, quan sàpiga com es queda, estaré d'acord o no estaré d'acord. No, sí, i la discutia. I jo sé que n'hi ha, en la Comunitat Valenciana, per exemple, el Partit Popular està presentant moltes coses. Com tu has dit, per exemple, n'hi ha una també que es diu, per exemple, de la neteja de les ciutats. Es posarà un cànon de per metre quadrat 10 cèntims, per exemple. Però això no pot ser per tota Espanya. Perquè en un lloc val més diners i en un altre val... Luego tindrà que arribar-se a acuerdos. Que tu em digues que n'hi ha coses que l'Ajuntament, qualsevol Ajuntament té de pròpies, que té que fer, i altres impròpies i les lleven, doncs jo sabré quan li lleven i si és impròpies el que li lleven. Perquè també entra en joc els interventors, que no sabem com van a quedar. I els secretaris. O sigui, que tot és parlar en fum. No hi ha una cosa concreta encara que jo diga, no estic d'acord, perquè si no estic d'acord, que el que sigui el PP, jo ho dic igual. Quan jo veig si estic d'acord o no estic d'acord, o el partit veig si està d'acord o no està d'acord, entonces diré sí que estic d'acord en tot el que estàs dient en la moció. Mentre no... Has nombrat una paraula que pareix que li tingueu por a la privatització. I quin problema n'hi ha en la privatització coses? Jo no tinc cap de problema. I soc espanyol igual que els demés. I no tinc cap de problema que es privatitzen. Però si no és despilfarro, no? És que n'hi ha més despilfarro actualment. Quants ajuntaments n'hi ha? Quants ajuntaments n'hi ha en Espanya que no poden pagar? No, quants diners? Quants diners estan despilfarrant les empreses que gestionen per serveis públics? Bueno, ara tindríem que fer una comparació. Exactament. Tindríem que fer una comparació que és molt difícil. I a lo millor canviar... És molt difícil. Perquè si és en sanitat, jo ja vaig dir la meva opinió, preferís la sanitat privada quasi a l'estatal. Però així la declaré. No mos desviem. Però és un exemple. Esquerra. Crec que ho hem dit tot. Nosaltres, des d'Esquerra, fa temps que apostem per l'eliminació de les diputacions i pensem que haurien de ser els municipis directament que tingueren els recursos que necessiten. Perquè, com bé diem, no tots els municipis són exactament igual i les diputacions tampoc tracten exactament a tots els municipis iguals, siga qui mane. I, per tant, doncs, els municipis que no tenen el mateix color polític que les diputacions normalment solen eixir perjudicats. Si no existiren les diputacions i cada ajuntament tinguera els recursos que li toquen per habitants, per zones, i això ja s'hauria d'estudiar bé, doncs nosaltres pensem que seria millor. Jo, per últim, Amadeu, ho has dit tu, el Partit Popular està presentant esmenes, l'Ajuntament està presentant-ne una, a la totalitat. Igual que tu, des del teu partit, dius, el partit està presentant-ne, doncs sí, l'Ajuntament de Girona està presentant-ne una.
repensen-se-ho tot i comencen des del principi i sentem-nos a parlar. Jo es convide, ja que estàs ben bé que el teu partit presenta esmenes, doncs que l'Ajuntament de Xixona en presenta una altra. Perquè si el Partit Popular està presentant-ne és perquè les coses no estan fent-se bé. I és una forma de reconèixer implícitament que les coses es podrien fer, almenys, molt millor. Sometem a votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra?